Hola, bonics i boniques! Avui anem a veure quan hem de posar la E i la O oberta. Per a posar la E oberta hem de fer-ho davant de L, L geminada, R i doble R, com podria ser en la paraula cèl·lula. A més, tenim que les paraules esdrúixoles també es faran amb la E oberta, com pot ser el cas d'anècdota. També amb les terminacions ecte, ecta, epte i hepta. Així l'exemple podria ser correcte. I per últim, tindríem que davant el diftong EU i les síl·labes que tinguen una I o una U també es faran a la E oberta, com és el cas de nervi. Per la seva part, la O la farem oberta davant I i U, com pot ser l'exemple d'almoina. També es farà a les paraules esdrúixoles, com en el cas de la E oberta. Així l'exemple podria ser còlera. I per últim tindríem totes les terminacions amb la O següents: oc, oca, och, otja, of, ofa, ol, ola, olt, olta, hort, horta, osa, ost, osta i finalment ot, ota. Moltes gràcies!